La Seu d'Olèrdola del Museu d'Arqueologia de Catalunya commemora els 100 anys de les primeres intervencions de l'Institut d'Estudis Catalans. La torre i la muralla és el més antic que avui resta en peu a Olèrdola. Els demés senyals d'antiguitat, que sols pot veure l'iniciat en arqueologia, li són escassíssims, per haver sigut molt habitada en tot temps, especialment en l'edat mitjana, i una civilització esborra el que queda de l'anterior. A Olèrdola ens han quedat restes de construcció molt importants. Tal és la Gran Muralla, que junt amb la de Tarragona són els exemplars més complets i ben conservats que resten a la nació catalana. La sòlida construcció de la muralla ha resistit molts segles i està en estat de resistir-ne d'altres. En el més alt del clos fortificat, part anomenada el castell, apareix un munt de terres com un túmul i en son mig una torre enrunada del capdamunt. La torre és de pedres grosses, escairades i de construcció regular. La terra de sota l'arcada apareix remoguda o excavada en altres temps. En canvi, la de l'interior de la torre està intacta i plena de runa fins a dalt. Costa quelcom excavar, perquè a dintre hi havia grosses pedres treballades caigudes de més amunt, el que demostra que la torre era més alta i que probablement arribava fins al nivell en què es veu la platja i la població de Vilanova i la Geltrú. Un dels monuments més interessants pel mèrit arqueològic i pel seu pintoresc i graciós emplaçament és l'església de Sant Miquel d'Olèrdola. Olèrdola fou un poblat ibèric i al mig de la ciutat arruïnada s'ha conservat una esglesiola d'una nau que té en son interior un típic arc de ferradura. L'església romànica d'Olèrdola i son antic oratori, rodejats de sepultures obertes en la pedra, s'aixequen avui isolats en el turó espadat d'Olèrdola, que tanca l'antiga llenca de muralles. Les tombes s'anomenen olerdolanes, perquè els primers que les estudiaren, en Milà i Fontanals i en Martorell i Penya, les hi donaren aquest nom per ésser un dels llocs de Catalunya on primer es descobriren. El diumenge tingué lloc la festa major de l'excursionisme de Catalunya en el grandiós i vell cim de la muntanya d'Olèrdola. Fou immensa i imposant la germació de joves i de damiseles excursionistes que, esclatant de patriotisme, s'acoblaren a l'entorn de les ruïnes del castell i de l'església de Sant Miquel. Era de doldre que un dels exemplars més vells de la prehistòria catalana, la muralla, restés sense classificar, però mercès a unes excavacions practicades per l'Institut d'Estudis Catalans, s'ha pogut posar en clar el temps en què foren aixecades. Les excavacions es feren al peu de la muralla, en la part exterior i interior i dins del torreó, com també en algunes cases obertes a la roca.